s'ho farien vostès? Bé, el primer que hem d'entendre és que nosaltres donem la nostra mà a l'Ajuntament amb el tema dels pressupostos, ja els hi vam dir. Nosaltres som conscients que tenim un pressupost molt limitat i que l'Ajuntament ha de ser prou valent per explicar-ho a la gent. Que digui als ciutadans, mireu, tenim un pressupost limitat i per tal hem de reclamar-ho a les altres institucions per tal que el municipi pugui tenir a les seves mans les eines pertinents per poder desenvolupar la nostra ciutat. Això no ho fa i tira pel dret i sense fer aquest diàleg social doncs s'han dedicat a menjar el territori. Nosaltres com ho arreglaríem? Primer, sabem que si el govern de la ciutat fos un govern independentista tindríem molta més força davant de l'estat espanyol per reclamar el que és nostre, això n'estem segurs. L'actual govern tripartit fa una actitud masella davant de l'Estat i ens trobem per tant que els pressupostos que ens arriben no són ni de llarg els que necessitem. Per tant, la solució no passa per malvendre el nostre patrimoni, perquè és un patrimoni limitat que el dia que el deixem de tenir ja no el tindrem mai més. I per l'altre costat entenem que hem de fer una política molt més ferma reclamant el que és nostre i per tant poder tenir a les nostres mans aquests pressupostos que segur que ens servirien per poder fer polítiques socials molt més potents de les que tenim avui en dia. Parlem del Tecnocampus i del canal públic de TDT, Maresme Digital TV. L'alcalde Barón, en el discurs que va fer durant la nit en visió davant de tots els empresaris, va equiparar aquests dos projectes. Vostès els equiparan també o no hi estan d'acord? Bé, d'entrada, dir que el Tecnocampus no és el que en un primer moment havia de ser. Ja dic que al final ha acabat sent una quarta part del projecte inicial que havia de ser. Avui per avui encara és una expectativa a veure què donarà de si el Tecnocampus. Nosaltres pensem que sí, que s'ha d'optar per la política de les noves tecnologies, però faltarà veure fins a quin punt això pot ser un substitut real a tota la indústria que teníem a la ciutat. El que nosaltres no estem d'acord és que s'ha facilitat a tot un seguit d'indústries locals de la ciutat que donaven feina a molts treballadors, doncs el seu desmantellament, en molts casos reconvertint aquestes zones industrials en zones urbanitzables on tot un seguit d'empreses encara hi han sortit guanyant i hem perdut, per tant, un potencial molt important. Nosaltres entenem que cal també diversificar molt més l'economia local, entenem que hauríem de primar molt més tot el que són les petites iniciatives de nous emprenedors i hauríem de facilitar l'accés d'aquests nous emprenedors en petits locals on puguin començar les seves activitats econòmiques. O sigui, ampliar la incubadora, llavors seria la incubadora de l'IMPEM. Sí, pensem que sí. I del canal públic, què me'n diu? Nosaltres pensem que el Mataró ha tingut la sort que a través d'una iniciativa privada com és la tele que estem en avui s'ha fet una activitat pública molt bona i el que no entenem és que Mataró tingui dos canals propis de televisió. Entenem que econòmicament això no s'aguanta per enlloc i que no haurien d'haver arribat en aquesta situació actual. L'Ajuntament diu que està lligat una mica per les actuals lleis que imposen aquests tipus de canals, però entenem que haurien d'haver tingut un govern més fort que hagués reclamat una modificació d'aquestes lleis per tal. Nosaltres haguéssim apostat per potenciar aquesta televisió, fer-la realment pública i que pogués funcionar una de sola. Dues, ja veurem amb el temps on ens porta això. Durant tota aquesta entrevista ara que ja arribem al final, ha estat criticant, ha estat fent oposició al govern municipal. Digui'm 3 coses que faci bé el govern, perquè sigui com sigui, fa mig any a les urnes els ciutadans van renovar la confiança a aquest govern tripartit. Digui'm 3 coses que facin ben fetes. 3 coses ben fetes. Ara em farà rumiar bastant. Sí, veig que rumia. Sí. A veure, jo entenc que el govern, com a mínim, el que sí fa bé és saber tancar bé els pressupostos. Com a mínim no tenim un daltabaix, o sigui, saben quadrar bé els pressupostos i això també sobretot gràcies a que hi ha un equip de professionals que hi treballen a darrere important.
Sí que hi ha iniciatives, darrerament es va aprovar la iniciativa de la CUP que vam presentar al passat ple per tal de que canviessin totes les plaques que estan escrites en castellà i que ja fa més de 30 anys que s'havien d'haver rectificat i que per fi hem aconseguit que en aquest mandat les rectifiquin i les catalanitzin d'una vegada. I després també estem molt contents amb el tema dels transgènics, que hi ha hagut un diàleg molt positiu i hem aconseguit una iniciativa que sorgia de la CUP que s'aprovés. Però grans projectes que estigui tirant endavant o que vulgui tirar endavant l'Ajuntament, tipus Tecnocampus, de tot això no n'hi ha cap que els acabi de fer el pes. En línies més grans de ciutat se'ns fa difícil trobar una línia que nosaltres hi puguem estar molt contents. Ja li dic, el model de creixement no és el que nosaltres volem, el model de mobilitat tampoc. A nivell econòmic veiem que anem molts coixos, ens estan mostrant també una via del turisme que nosaltres tampoc veiem molt clara per on volen tirar i ens dibuixen un futur, al nostre entendre, bastant negre. Per tant, necessitem treballar encara molt més i des de la CUP molta més il·lusió per tal d'anar transformant aquesta realitat. I el 2008 què li demana? El 2008? Primer de tot, molta salut per tothom. I a mi m'agradaria que el govern una mica canviés el seu xip respecte a l'oposició, quan molts cops tenim iniciatives de caire positiu i que mirem d'anar molt més enllà, que hi hagi una certa reciprocitat més saludable. Hi ha un joc polític en els plens, però entenem que des de tots els grups municipals segur hi ha coses positives i que es poden aprofitar i el conjunt de l'Ajuntament ens en podrem beneficiar. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. I nosaltres posem el punt i final a aquesta entrevista de balanç de l'any amb el senyor Xavier Safontria i demà hi tornarem amb el cap del grup municipal d'Esquerra Republicana i tercer tinent d'alcalde, el senyor Francesc Teixidor. Fins demà, bona nit.